neoliberals dels diferents governs central, autonòmic i municipal estan arrasant amb els drets aconseguits durant dècades per les persones més febles. Això s'ha d'acabar. Les retallades a la sanitat estan matant persones. Les retallades a l'educació ens convertiran en un poble dependent dels coneixements científics d'altres. I així ens podríem esplaiar en quasi tot. Hem decidit que les tasques que vostès fan en aquest Parlament només beneficien els nostres enemics, aquells que volen només guanyar i guanyar més diners, mentre moltes persones són desnonades de casa seva, acomiadades del seu lloc de treball, etc. Per això hem decidit demanar-los la seva dimissió com a diputat i diputades del Parlament de Catalunya. Esperarem a les portes d'aquest Parlament que vagin sortint d'un en un, de manera pacífica però decidida. Vostès ja no ens fan falta, ja no ens mentiran més. Comando motorizado de l'Assemblea de 15M.